Les llegendes conten que el nostre personatge, estiguera on estiguera, fora on fora, parlava en la llengua dels seus pares i dels seus avis i tothom l'entenia. També les males llengües diuen que es va expulsar les espardenyes quan va eixir de València i va prometre no tornar a xafar-la mai. La ciutat de València, cada 22 de gener, commemora amb una curiosa processó el naixement i el bateig del valencià més sant. Senyores i senyors, amb vostès, tot un sant i tot un espectacle a l'edat daurada. Així mateix va ser. A on ens trobem ara, a l'edifici conegut com Casa Natalícia o Pouet, va néixer en 1350 Vicent, fill de Guillem Ferrer, que era notari de València. Com era costum en les famílies acomodades, es va mirar perquè Vicent tinguera una bona formació. Prompte va mostrar la seva intenció de fer carrera en la religió i als 17 anys va ingressar en el proper convent de predicadors de Sant Domènec. Vicent va rebre una completa formació acadèmica. Estudia lògica i teologia en les millors universitats de l'època, Lleida, Barcelona i Tolosa de Llenguadoc. En pocs anys aconsegueix el màxim grau acadèmic que es podia abastar, magíster de teologia en la seu de València. I era des d'este púlpit en la capella del Sant Calze des d'on dictava les seues lliçons. Ordenat sacerdot el 1374, li va tocar viure una greu crisi al si de l'Església d'aquella època, l'anomenat Cisma d'Occident. Vicent Ferrer comprovarà que dos papes, un a Roma i l'altre a Avinyó, es disputen la supremacia dins de l'Església catòlica, i Vicent, com no podria ser d'una altra manera, va prendre partit. Una gran amistat, forjada en l'època de lector de la seu de València, unia Vicent al cardenal Pere de Luna. Quan Pere de Luna va ser escollit papa i va governar l'Església amb el nom de Benet XIII, cridà Vicent perquè formara part de la seva cort pontifícia d'Avinyó en qualitat de confessor i teòleg. Corria l'any 1395. Però eixa tasca no serà la definitiva. Després de 4 anys al servei del papa Luna, Vicent abandona la cort pontifícia, desencantat de veure que no podia fer res per a contribuir a remeiar els mals de l'Església. Anys després, Vicent Ferrer intentarà que el seu amic Pere de Luna acabi amb la divisió de l'Església. Li exigia que deixara de ser papa. Com és natural, aquell no li va fer ni cas. Qualsevol que és papa vol deixar de ser-ho. Vicent Ferrer es va enfadar molt amb ell. El va acusar de ser un autèntic tossut. L'animalada més grossa va ser quan li va dir que el seu cap era tan dur que els xiquets jugarien a pilota amb la seua calavera. I és que el pare Vicent les encertava totes. Segles després, els soldats francesos de Napoleó jugaren amb el crani d'aquell home que no va voler deixar de ser papa. Un somni tingut a Avinyó farà que a Vicent se li desperte l'ànima de predicador que porta dins i vulga llançar-se a evangelitzar tots els humils de la vella Europa i a convertir jueus i moriscos per tot arreu. Als primers anys del segle XV, el frare dominicà comença la seva prèdica i es faran famosos els seus sermons. Tanta fama arriba a tindre que sempre es veurà acompanyat per un gran seguit de penitents. Ciutats i pobles de tot França, Itàlia i dels estats de la Corona d'Aragó escoltaran els sermons de Vicent Ferrer. Les seues prèdiques són senzilles i en parla plana perquè les entenga tothom. Els seus temes favorits són l'Evangeli, els bons costums i la proximitat de la fi del món i del judici final. Cap a 1410, i després de 15 anys fora, Vicent torna a València. Visita quasi totes les ciutats i viles del regne i comença a llaurar-se la fama de sant miraculós. Seran moltíssims els fets extraordinaris que s'atribueixen per tot arreu al sant dominic valencià. Un dels seus miracles més famosos el fa ací, a Llíria, en la font que ara porta el seu nom i que recorda amb aquella frase que va dir el mateix sant valencià a si mateix: brollarà
Hi brollarà, però mai no en faltarà. I efectivament, 6 segles després, hi ha molta aigua i està molt neta. Tan gran és la fama aconseguida que arriba a ser confident i conseller del rei Martí l'Humà. I a la mort del rei en 1410, Vicent Ferrer serà un dels grans protagonistes del famós Compromís de Casp. El pare Vicent serà un dels 12 compromissaris que triaran com a nou rei el castellà Ferran I d'Antequera i descartaran l'altre candidat, Jaume d'Urgell, que acabarà els seus dies pres al castell de Xàtiva. Mentrestant, la popularitat de Vicent Ferrer va engrandint-se i els prodigis realitzats per ell van succeint-se. Quasi a qualsevol poble de la nostra comunitat es pot trobar una presència del predicador. Fa brollar aigua, ressuscita morts, expulsa dimonis, cura malalts, qualsevol cosa està a l'abast de Vicent Ferrer. Encara avui dia a València es recorda de manera singular la vida i miracles del pare Vicent. En molts llocs de la ciutat, cada any, s'alcen els anomenats altars, on grups de xiquets escenifiquen miracles i passatges de la vida del Sant Dominic. Però s'acosten els anys finals de la vida de Vicent Ferrer i encara seran dies de molta activitat. Sense descans, continua la tasca evangelitzadora i recorre França portant la seua paraula per tot arreu. El duc de Bretanya el reclamarà per a predicar als seus territoris i allí, en la ciutat bretona de Vannes, el 5 d'abril de 1419, morirà el sant valencià. El mateix any de la mort començarà el procés de canonització i 39 anys després de morir, i tal com va profetitzar el mateix Vicent, un papa valencià, Calix III, l'eleva als altars. Des d'aleshores, les relíquies del sant són unes de les més preades de la cristiandat. Moltes vegades, al llarg de la història, la ciutat de València ha reclamat a Vannes la repatriació de les despulles de Sant Vicent, però la ciutat bretona s'hi ha negat. Un fragment ossi, concretament un radi, és de les poques restes que tenim del sant. Es troba al Col·legi Imperial de Xiquets Òrfens de Sant Vicent Ferrer. Miracles, sermons, festes i fins i tot un joc infantil en què els xiquets que volen salvar-se alcen un dit. Ha estat molt rica l'herència deixada per Sant Vicent Ferrer, testimonis i records d'un dels grans protagonistes de la nostra edat daurada.